En el capítol anterior... Fa temps que us vull dir una cosa sobre la meva orientació. Jo sóc... Que digui gay, que digui gay. Convergent. Ai, ai, quina vergonya! Ja veuràs quan ho sàpiguen els CDR! L'Adi i en Jaume eren una parella de govern feliç. L'únic problema és... Jaume, t'has quedat adormit mentre llegies el diari. Que en Jaume ha decidit oblidar el seu passat. No entenc què li passa, per què no em reconeix? Mira, Ada, fa uns mesos en Collboni va patir un cop i va perdre la memòria immediata. Un cop al cap? No, a les enquestes. 50 primers debats. Pedro, ja sé que són les municipals i que venen les generals, però vols dir que aquesta és la millor manera de traure els votants? Claro que sí, Miquel. Desde el gobierno Progre Chachi tenemos que hacer una apuesta firme y decidida. Apuesto 10 millones de euros para que los jubilados vayan al cine. ¡Pero eso son más diners, Pedro! Tranquilo, Miquel. Llevo mis calzoncillos de la suerte. Los mismos que llevaba el día que Susana Díaz se metió la hostia. ¿Cuál ibas a guanyar las primarias, oi? No. Una vez que se cayó y se comió el bordillo. Maldita víbora. Coneta, ¿qué más da? Raja que algo quedará. Coño, en Valencia hemos subido. Eras nuestra mente. Mi banda favorita. Ya no nos queda ni el proceso. El PP se va pa'l zulo. Si no creen el bulo, que vuelve otra Tallem, és bona.
Molt bé, que xulo. Ai, quines agulletes, tu. Home, senyor Collboni, ei, què tal? Han anat bé les eleccions? Collons, la gent no sap ni quina veu tinc. I he quedat segon. Imagina't, t'ho diràs. Què, Jaume? Ja saps què has de fer ara, no? Pactar per fer alcalde al Trias, no? No! Pactar perquè no facin alcalde al Trias. Aquest iaio autonomista es vol carregar Junts des de dins. A veure, però tu no estàs a favor del Trias. No, tu no estaves en contra d'en Trias. Visca, Ada Colau! Ai, la mare que va parir la festa de la democràcia. Però, president, què li ha passat? Què li ha passat? 300.000 votants menys, això m'ha passat una mica més i m'han d'embalsamar com en Macià. Ja, és cert. Ai. Bueno, ànims. Ah, per cert, vaig estar escoltant la roda de premsa i no acabo d'entendre ben bé què volia dir. Home, jo crec que és molt evident. S'ha de crear un front ampli independentista, eh? Una coalició amb Junts? No, home, no, això ni fumat de crac. Una llista conjunta? No, però què dius? Ni sota tortura. Un front ampli, si la pròpia paraula ho diu. Front ampli, està claríssim. Home, a veure, a mi per front ampli l'única cosa que em ve és la calva del Duran. Amb el teu permís, haig d'anar al lavabo, que la convocatòria de les generals m'ha enganxat amb els pixats al ventre. Ai... Indepe, a la cola, que aquí estamos todos igual. Uy, ahora mismo tengo la vejiga como el ego de Pablo Iglesias. Però aquí hi ha lavabo. Yo qué sé, una de esas de Podemos que tiene nombre de tarra, la Ana Igartiburu, ¿no? No, Jone Belarra, eso, Jone Belarra. Uy, pues esta tiene para rato. Porque se ha hecho caquita. Burgesos. Aquesta tele és burgesa. Prou de validar el sistema. El que heu de fer és el que fan a les teles marxistes. És a dir, parlar de mi. Vale? Perdona, tu qui ets? Qui ets? Soc Juana Dolores, poeta, polifacètica i poeta un altre cop. Parlem del meu llibre. No, no. No parlem del meu llibre. És que no penso parlar del meu llibre. Que no me ralles, tia, que no me ralles. Què passo? Que no me cuentes tu vida, pava. Que no. Com va dir Ho Chi Minh, el que no pot ser és que els mitjans públics estiguin parlant del meu llibre quan podrien no estar parlant del meu llibre. No estic entenent res. És que aquest programa m'ha convidat i després m'ha canviat el dia. No, nosaltres no t'hem convidat. Mira, ojalá caigui un meteorito aquí al Polònia i lo reviente todo. I que caiga la Palm també en la llibreria o no. Segon sketch, sisplau. No, ja està. Que entrin els tancs a edicions de la Badia de Montserrat. Que ja està, vale, tallem, sisplau. Puta vieja. No riguis. Veient el resultat de les municipals, molt no l'hem eixamplat la base. Perdoneu. Però algú ho havia de dir! A veure, Pedro, ja saps que per mi tu sempre seràs el millor. Però ens hem fotut una hòstia com un piano a totes les comunitats. Hem perdut València, les Illes Balears, 15 capitals de província han passat a mans del PP, a Madrid ens ha pallissat una palla que l'única proposta que tenia era posar geranis als balcons. Hem perdut totes les grans capitals d'Andalusia. Collboni no ho té fàcil per ser alcalde. Anna Rosa Quintana està fent vodú amb el teu ninot. I els barons discrepen de la teva estratègia. Digues, Lambán! Discrepen de les teves estratègies? ¿Significa que queremos destriparlo, sacarle los ojos y mearlos en sus cuencas? És que jo el català no... Resumint, i per dir-ho d'una manera poc catastrofista, estem amb la més absoluta i total merda. Pedro, has sentit el que t'he dit? I lo de les conques dels ulls? ¿Pero qué hace? Presidente. ¿Pero qué? ¿Ha dicho elecciones? ¡Yo soy más roja que tú! ¡Mis cojones son rojos! ¿Elecciones? Ah!
Lo he vuelto a hacer. Soy un puto genio. Pero ¿cómo que lecciones? Será cabrón. Ahora nadie hablará de nuestra aplastante victoria. Vaya, has visto, ¿eh? La inmediatez de la prensa escrita. Sí. Antes que nada, ¿cómo están los máquinas? Pues mira, muy mal. ¿En julio? En julio. ¿Otra campaña? Otra campaña. Bueno, vale. Pero le decimos a Florentino que nada de collejas. ¡Qué pereza redactar otra vez el programa electoral! A ver, Isabel, que tu programa electoral era esto. Pero bueno, que no decaiga ese ánimo, ¿eh, señores? Que el adelanto electoral tampoco es tan mala noticia, que estamos que lo petamos. Es verdad, más de media España es del PP. Exacto. Arrasamos en las elecciones autonómicas. Arrasamos en las elecciones municipales. Sí. Más de media España es nuestra. Sí. Oye, ¿sabéis lo que significa esto, no? Que si ni así ganas, tendré que ocupar tu sitio. ¿Qué has dicho? ¡Que es broma! ¡Oh! Vale, vale, vale. Me lo había tragado, me lo había tragado. ¿O no? ¡Pero qué cara se os han puesto! Mira cómo eres, ¿sabes? Es que es buena la tía, es buena porque me la había vuelto a tragar yo, ¿eh? Es que igual hablaba en serio. ¡Que no, hombre, no! ¡Que es broma! Ya está bien, ya está bien. ¿O no? ¡Pero cómo voy a hablar en serio! Isabel, basta ya. No nos podemos pasar el día así. Como presidente del PP, te ordeno que dejes de hacer bromas. ¿Ah, sí? ¡Era broma! Como broma, una mierda. No tiene puta gracia. La estoy así, ¿eh? Sí, sí. Podía estar así todo el día. Yeah, well put this. Yeah, you can you try? Yeah. Just like a mother man. Nice. Oh, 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 oh. Les eleccions municipals són una gran font d'ingressos per al nostre negoci. Líders que es volen desprendre de candidats, sigles que cauen en desús, discursos que passen a millor vida. Tot això fa que aquesta setmana sigui la més feina de tot l'any, perquè això és empenyoraments molt bèsties. Hola, Déu us guard. Oh, shit! Merda! Un altre cop aquest pesat. En Turull és la segona vegada que ve aquesta setmana. Després de la victòria de Trias, es va venir a portar-me tots els discursos independentistes. Va dir que ja no els necessitava. Què coi vol, ara? Venia a recuperar els discursos per la independència que li vaig portar, els de fer la república i tot això. Però què collons? Per què els vol? Si ja li vam dir que eren falsos. Ja l'hem iniciat. Exacte. Això ara mateix no té cap valor. Ningú li comprarà. Home, si això durant el procés la gent ho comprava com a xurros. I ara, amb l'amenaça de la victòria de la dreta al juliol, segur que es revaloritzarà. Sí, però ara la gent ja sap que són discursos falsos. No serveixen per res. S'ha d'anar molt en compte amb els dirigents indepes. Fa anys va venir un paio amb ulleres i tofa i ens va colar la proclamació de la república. I encara la tenim al congelador. I també volia recuperar unes sigles antigues. Johnny, porta les sigles. Aquesta gent ha canviat de nom més vegades que Prince. De fet, vam haver d'ampliar el magatzem per posar totes les seves sigles que han anat empenyorant. He trobat totes aquestes, Rick. Quines vols?
Aquestes. Volem tornar a la llista única perquè és l'única manera de recuperar l'unitat de l'independentisme. Bueno, i perquè no volem estar 4 anys més menjant-nos els mocs al grup mixt. D'acord. Li hauré de cobrar el 3% de comissió per custòdia. Ja m'entén, oi? Are you talking to me? Ni, 3%. Tingui. Thank you. Sir? Bueno, doncs ara només queda vendre-li a Esquerra. Vaja, ja no som uns botiflers traïdors, diguem-ne. Nosaltres voldríem fer una estratègia unitària, amb les forces sobiranistes, els comuns... Teniu, ja us les podeu quedar. Em torneu els diners, però? Next! Següent! Miri, li porto els alcaldes a Tarragona i Lleida. Ja en tinc més de les municipals, diguem-ne. Quan me'n dóna? Bona nit. Soc Carles Porta i quan es va morir el Tamagotchi del meu nebot vaig estar 6 mesos investigant el cas. Ara, el meu nebot és a la presó. Aquesta nit parlarem d'un crim que ha esgarrifat el progressisme arreu de l'Estat. Estic parlant de la mort de les esquerres. Avui intentarem posar llum a la foscor. Comencem. Crims. ...28 de maig a la nit. Durant el recompte electoral, milers de progressistes s'emporten una hòstia que no saben ni d'on els ha vingut. Jo sóc apoderat del Partit Socialista i estàvem veient el recompte electoral quan de cop sento... Anem a veure els resultats del País Valencià. I llavors... Bum! Noto un hostiot en tota la cara que em va fer saltar mitja dentadura. Centenars de càrrecs, alcaldes i presidents d'esquerres han estat eliminats. I l'esquerra ha perdut més territoris que Boabdil, el Dalai Lama i Darth Vader junts. Però qui és l'autor d'aquesta massacre? Investigant a Twitter, trobem una piulada de Che Guevara 9784, que assenyala un sospitós. Com a persona que es passa el dia a Twitter opinant merdes, jo dic que els culpables són els votants d'esquerres. És això possible? Són els votants d'esquerres qui han assassinat les esquerres? No, jo no puc ser, perquè aquell dia em vaig quedar a casa. La coartada dels votants no és prou sòlida, però hi ha més sospitosos. Potser són els propis partits d'esquerra els que han matat les esquerres? Impossible. Teníamos un plan sin fissuras. Pelearnos entre nosotros para ver quién se quedaba más votos del otro. ¿Qué va? No hay división en la izquierda. Lo que hay son diferencias legítimas entre sectores. Está el sector de los buenos y el sector de los hijos de puta. ¿Qué ha dicho la bruja esta? ¿Eh? Lo que has oído, Rayo McQueen. Espera, ¿eh? Ahora. ¡Socialdemócrata de mierda! ¡Juanete! ¡Que te pincho la rueda! ¡Que me comen los huevos! Dilluns al matí, els cavallets de marmascles són els qui tenen les cries. Quedin-se amb aquesta dada. No té cap relació amb el cas, però sempre m'ha semblat curiós. Però tornem al crim perquè hi ha un nou sospitós. Els mitjans de comunicació i la seva manipulació. No és verdad. Los medios de comunicación no manipulamos. Yo no estoy metiendo ideas en vuestro cerebro. Y cuando cuente hasta 3, votaréis al Partido Popular. A dia d'avui, el cas continua més obert que la calavera de Trotsky.
Però analitzant els factors programàtics, la conjuntura socioeconòmica i la casuística derivada de la llei d'Hondt, els analistes han arribat a una conclusió. La gent s'està tornant molt fatxa. ¡Qué muerta, ni qué muerta! La izquierda está como un toro, hombre. ¿Eh? Venga, va, movilízate, que vienen elecciones. ¡Arriba, parias de la tierra! ¡La, la, la! Venga, se acabó este sketch. Anuncio un adelantamiento del sketch siguiente. Venga, ahí está, agáchate. Si en Rufián li va tan bé a les generals com a Santa Coloma, estem ben arreglats. Perdoneu, però algú ho havia de dir. I després, Ciutadans no es presentarà a les eleccions a Polònia. Cuando llegan las elecciones municipales, me concentro. Voy corriendo a ver los resultados. Y me pego una hostia del copón. Aquesta setmana, Jordi Turull i Pere Aragonès han fet diferents propostes per fer fronts comuns de partits. Però qui va proposar fer una llista única ara fa 10 anys? Passeu, passeu, que el xoc de trens ja és aquí. I si hem de fer unes eleccions, serà millor que hi aneu amb mi. Hola, Lluís Llach, Joel Joan, i en Pato Lucas, i els Manel, Viviana i el Lassa, Català, Jonathan Pepper, Jimmy Jan. I quin remei si ben duran. La Ramoneta, de l'ull viu, vi amb la puta. Evidentment, Papà Noel, un rei d'Orient, una llagosta, coi, quin goig. I ja diria que hi som tots. Oh, benvinguts, passeu, passeu, que el xoc de trens ja és aquí. Fem un grupet molt inquietant, però no hi som tots. És clar que no. I faltes tu. En uns minuts, a l'apartat de Societat, parlarem del greu problema de comprensió lectora que tenen els És igual, serà més tard. Però ara, victòria aclaparadora de Xavier García Albiol a les eleccions municipals de Badalona, amb 18 regidors dels 27 possibles. Ho ha aconseguit mitjançant la tècnica Mediaset, és a dir, fent veure que no és del PP. De fet, la seva victòria va ser tan folgada que amb els vots que li sobren també ha guanyat altres votacions, com les eleccions de president d'escala d'aquest edifici del carrer Foix, de Montornès del Vallès. Gràcies per la confiança. Us prometo que, com a president de la comunitat, penso fer fora els ocupes. Tu! Fora! Indeseable! Ei, que jo visc aquí. Perdó. A més, el proper alcalde de Badalona també ha sortit escollit delegat d'una aula de la llar d'infants Patufet, de Vilablareig. Nens i nenes de la classe dels Esquirols. Penso ser el delegat de tots, penseu com penseu i sigueu d'on sigueu. Bé, més del Basili, que és romano. I encara li han sobrat vots de les municipals per ser declarat favorit a l'última gala d'Eufòria. I ara els deixem amb unes imatges de la ressaca de les municipals.
Quin mal de cap! Fins aquí la ressaca de les municipals. Bona nit. Noche de alegría y júbilo. Pese a estar obligados a realizar la depravación de votar, los españoles de bien dan una severa reprimenda a Perro Sánchez y otorgan la victoria a las fuerzas de centroizquierda de doña Isabel, don Alberto y don Carapóllez, así como a la derecha moderada de Vox. La victoria de este domingo ya se nota. Se vigoritza el tèxtil nacional. Voldria una camisa de color blau falangista pel meu xicot, però és que no sé dir quina de les dues és blava. És que estem en blanc i negre, tros d'idiota. Ah! Los hijos de los progres vuelven a cantar en libertad. Cara sol con la cancha nueva. Ai, m'han sortit feixistes. Això és perquè van tancar el 3XL en lloc de l'Esport 3. Y en la región valenciana los ciudadanos espontáneamente del mismo regocijo levantan un bloque de apartamentos sobre la casa de Ximo Puig. Pero alto, que la resaca electoral y la resaca del coñac, sobre todo del coñac, no nos traicione. En un gesto retorcido, Perro Sánchez convoca elecciones generales para julio y así perjudicar a cientos de miles de votantes de Orden. Sabe que en Oropesa de Mar no hay líneas de AVE para Madrid. Si vuelve a ganar el sanchismo, culminarán su plan etarrocomunista, con políticas como col·lectivitzar el sistema dentario... Segur que la Constitució li permet arrencar-me les dents per donar-les als pobres? Ah, que sí! Vinga, obri la boca, burgès! Convertir les iglesias en cases ocupes... No, no em feu fora, si us plau. Us juro que canviaré el vi de missa perquè li motxo de missa i que em posaré un piercing a l'escrot, si us plau, no! Canviar el sexo a la gente aleatoriamente... Eh? La Irene Montero m'ha posat un penis? Y empoderar aún más a las feminazis. María Dolors, t'he comprat una gilet. Ja seria hora que et depilessis una mica, no? María Dolors, on ets? Va, ah, la talla 38, oh, me aprieta el chocho. Ah. Así que ya lo saben, este julio aparquen un momento sus vacaciones para salvar España y echar a Perro Sánchez y que huya en el Falcon. ¿A qué os quedáis, hijos de puta? Y sobre todo, no se crean los bulos de la izquierda. No, el franquismo no volverá, puesto que este nunca se ha ido. ¡Arriba España! Cuando llegan las elecciones municipales, me concentro. Voy corriendo a ver los resultados y me pego una hostia del copón. La vida política para mí, en este estado, no tiene dignidad. ¿Y amb aquestes ulleres? ¿Quan has tingut de dignitat? Perdona, pero... ¿tú quién eres? Recordes que a la campanya us van dir que us centréssiu en la votant jove, treballadora i sense fills? Doncs... sóc jo. ¿Tú eres la que nos ha votado? Gracias. Quan falten menys de 2 mesos per les eleccions generals, Inés Arrimadas anuncia que deixa la política. Els resultats... Carlos, no cal que segueixis redactant el programa electoral per les generals. L'executiva del partit ha dit que Ciudadanos no es presenta. Pues así no tiene sentido seguir aquí. ¿Qué haces, loca? Digo que no tiene sentido seguir en Ciudadanos. Mejor irse al PP a ver si pillamos cacho. ¡Vaya hombre! Lilla, al centre de Polònia. Good evening, ma'am.
Hola, que tindria algun candidat de segona mà per les llistes del PP? Don't worry, be happy. I tant! Renoi, en tenim un munt que han sobrat de les municipals. Què el vol? De valents? De ciutadans? Posi'm en tres de cada. Ok. Que bonic és Badalona, sense indepes ni romanos. He guanyat en majoria con la chorra en la mano. Bueno, igual la alcaldía de Madrid también debería cogerla yo. ¿Cómo dices? ¡Es broma! ¿O no? Esta mujer me da mucho miedo. Tots som polacos.